Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. No s'embaguen fins al final, que hi ha moltes sorpreses. Connectem a la Casa Blanca en les últimes notícies. Podría hacer lo que quisiera con Cuba, podría tomarla o no, ya veremos. Hemos pedido ayuda a nuestros aliados. Donald Trump diu que pot fer a Cuba el que vulga. Afganistan i Pakistan també estan en guerra. Iran ha atacat l'ambaixada dels Estats Units. Són declaracions de Donald Trump parlant en gringo. El DAO ha anat avui a declarar al jutjat. Ha dit que és innocent. La Junta Local Fallera de València ha posat en els estàndards un xip per saber on van les comissions falleres per si d'algú vol saber per on van a l'ofrena. Podeu descarregar-vos l'app. El petroli està a $105 i el dièsel ja està a 1,80. Ja val més que la gasolina. El govern va alliberar petroli per intentar frenar els preus. Este dijous de neu, evidentment, no hi haurà mercat. Demà acaba el plaç per apuntar-se a l'escola de Pasqua. Ja et pots apuntar al programa Jove Oportunitat Job de l'Ajuntament. I ara anem a sopar amb els fallers que m'han convidat a una torrà. Tots els dies estic fent l'informatiu i no té una oloreta que se'm cau la bava. Adeu! I ara, els esports. El Big Data acaba de canviar i el València seria un dels 3 equips que lluitaria pel descens. El Llevant, per la seva part, li empata en temps afegit, amb una mà molt reclamada pels jugadors. I ara al final. La nostra xiqueta de l'oratge està a l'ofrena, però no patiu, hem trobat una becària. Segur que vos va dir el temps amb molta gràcia. Després de l'oratge, una nova secció. Per la meva part, és tot. Me'n vaig també a disfrutar de les falles. Demà més. Vos anime a que deixem passar el fred del verano, el fred del el caloret faller, el caloret, sin duda, el caloret de foc i la flama. Esta nit estarà de guàrdia la farmàcia, al número 6 de l'Avinguda del País Valencià a l'Enstongue.